9 minuts passen de les 6 de la vesprada. La força devastadora d'aquestes precipitacions de les últimes hores estan deixant aquestes imatges, com veuen. La situació a Sant Algemesí és molt complicada. Mireu, el riu Magre Comença a desbordar-se. De fet, se n'ha anat la llum hacia Xiva. En el moment en el que arribi l'aigua que han aliviat del pantano de Forata, preveïm que se vaig a desbordar i que inunde alguns carrers de la població. Tenim unes imatges d'última hora. Esta és la imatge del barranc del Pollo. La riuada s'emporta un dels ponts. Eso no lo había visto en la vida. El agua ha llegado ya, o sea, ha tapado la puerta del bar. Para nosotros es una ratonera. Ens està arribant ara en aquests moments una alerta de protecció civil per les fortes pluges. Pánico. Yo no me quería morir. L'havem passat molt mal, molt mal. Vaig por el cadáver per el camí, vaig por gente demandant auxilio, xiquets, dones. Se le va a portar el agua al coche a él. Llevo desde ayer a las 7:30 de la tarde sin poder comunicarme con mi madre. 24 hores després. La situació és caòtica. Ha sigut, com bé has dit, una nit molt complicada. Endavant, des de Benifaió, a veure si podem tirar endavant, perdoneu. Ha aparegut això un apocalipsis. Sí, pensaba que no salía, de hecho por eso le hice el audio a mi mujer para que tuvieran un recuerdo mío. O sea, me dio un ataque de ansiedad en el avión. Necessitem molta ajuda per alçar això. Tota ajuda és benvinguda. Perquè hi ha carrers que encara estan plens de fang. Y da mucha pena. Llevamos 17 días conviviendo con todo eso y eso es totalmente insalubre. Es un auténtico desastre. No tenemos nada. En motiu extraordinari. Emocionante. El pueblo ayuda al pueblo y somos el pueblo y queremos ayudar a todo el mundo y todo lo que haga falta. I és que a una banda del riu tenim València i a l'altra banda canvia totalment la situació. Llegar allí y ver aquello es horroroso. Però així continuen els rius de gent. Així no hi ha res tallat ni res, Impressionant. Mireu, per favor, quina animalà, quantíssim fang n'hi ha encara acumulat. Així no du ningú màquines. Així les màquines són dels voluntaris i tota aquesta gent que vegeu així, tots són de Madrid. Pues desde que ens deixaren vindre a fer el voluntariat, duguem així. Estan arribant així els camions per endur-se totes aquestes deixalles. Estem molt agraïts als agricultors de Sueca, de tots els puestos que han vingut a ajudar-nos, que no tenim paraules per dir-lo seu. Que les metges, infermeres, voluntàries que venen de tota la província de València i fins i tot de Teruel es congreguen en un grup de WhatsApp i el que fan és coordinar-se i estem entre tots intentant traure com podem endavant. ¿Qué es lo que lleváis? Hidrolimpiadoras a presión. Y venís desde Cartagena para regarrarlas. Estamos todos los vecinos agradecidos porque está todo fatal, todo muy mal. Mis ángeles de la guarda, Dios no me ha dado nietos, pero tengo, mira, todos estos son mis nietos, son mi familia. Les tengo que hacer 2 paellas, les he prometido 2 paellas. Los chavales y las chavalas que han estado estos 5 días es para darle las gracias porque han trabajado impresionante. I ajudeu-nos perquè és el que necessitem. Tú vienes de Algeciras. Sí. Han vingut fins de Roma. ¿Desde Cuenca has venido? ¿No te lo has pensado 2 veces a ayudar con tu maquinaria? Nada, lo vi por la tele, me daba mucha lástima, mucha pena ver la catástrofe esta i no me lo pensé. I s'ho paguen ells, sí senyora. Jo conec quasi molts tractoristes que s'han fet viatges i s'han fet una llavor de categoria. Esa cadena humana que esteu veient ara mateix de voluntaris que han vingut fins ací, perquè quan arriben els productes vos arriben també amb missatges d'ànim. Sí, per exemple que ficar todos con Valencia, mucho ánimo desde Puente Álamo, Murcia. Estamos organizando todo esto para poder abastecer a todo el pueblo y a los pueblos colindantes. Voluntaris ha sigut pràcticament la salvació. I seguiremos luchando. A seguir lluitant. Gràcies als voluntaris i a la família han pogut ja anar traient algo de fang. Me han traído alegría y ayuda para mi casa. Yo estoy muy agradecido, cariño. Y después yo lo que más me sale mal es que después hablen mal de ellos, de la juventud. Yo